Hola, sóc Alan Matheson Turing, més conegut com Turing. Vaig néixer l'any 1912 a Willesmere, Londres. La gent em considera un gran matemàtic. Els primers 13 anys de la meva vida els vaig passar a l'Índia, on treballava el meu pare. Ell treballava d'administrador colonial. A 1937 vaig crear una màquina calculadora de capacitat infinita. I es calcula que vaig estalviar 2 anys de guerra. Un dia va sorgir la necessitat de desxifrar un codi entre Adolf Hitler, dictador alemany, i la marina alemana. Un dia van descobrir que era homosexual i em van condemnar el que em quedés de vida amb arrest domiciliar, castrar-me o anar a la presó. A causa de no voler viure, em vaig suïcidar l'any 1954 al Regne Unit. Vaig injectar cianúria a una poma i la vaig mossegar. I així fou com va ser la meva vida.